Així l'associació ja duguem molts anys i sempre s'ha fet més o menys coses de quan no n'hi havia res, aquesta societat feia molts viatges, feia moltes coses. Però ara ja no se fan tantes perquè n'hi ha més, l'Ajuntament fa moltes coses, els jubilats també, però dins del que fem nosaltres són xarles, berenars i si algun viatge se pot omplir un cotxe. Sobretot a mi m'agrada fer els viatges culturals. A veure coses, o sigui, algun poblet i t'ensenyen la iglesia i els costums, la gastronomia que tenen allí, totes aquestes coses que agrada veure a tots. I és una associació molt cultural, encara que no creguen que no, perquè nosaltres perteneixem a València i en València tenen pisos per a les dones maltratades, tenen ajudes per a casa cuna de Santa Isabel. Entonces, claro, dels diners que nosaltres els donem a d'elles, de les sòcies, elles fan el treball gran en València capital. Nosaltres així, en el poble, fem coses que podem nosaltres assumir en aquesta associació. En València ciutat han fet viatges, fent congressos, anem als congressos que fan, com en València, com en Benidorm, que ens han fet. I tenim tallers de costura, de cosir de modista, tenim un taller de tul també, de bordar en tul, tenim un taller de teixir. Classes de cuina, ara per Tots Sants també se feia, per Nadal, per fer dolços de Nadal i tot això. Així mateixa que també hi ha una cuina per això, també han fet cursets de cuina. És bonico, perquè de veure a la gent després, quan fas un playback, que fem tonteries, perquè nosaltres fijeu que anem a fer d'actuació, però la gent s'ho passa bé quan a baixes te diuen «Ala, que guapa, que bonico, que bé ho has fet!» Estan totes animades i se riuen i tot, i això és una alegria per nosaltres. Però clar, necessitem més gent. El carrer Gregorio Mañans, en lo de l'Ajuntament, que està ahí, en les activitats de l'Ajuntament, així tenim el despatx i estem els dijous de 5 a 7 i mitja o per ahí.